Hola. Hola. Què tal? Molt bé. David? Sí. Molt bé. Mira, escolta, soc Nedo. És que fa una estona que estic rodant per aquí, per dins del poblat, i t'estava cercant perquè m'han xerrat d'un got amb el qual feis una espècie de beuratge que sempre per uns rituals, no? Aquest és aquest famós got de doble fons que m'han dit, no? Aquest és el got de doble fons, sí. Molt És un got que, com pots observar, té una decoració. Tots els gots són diferents, cap repeteix la decoració, i és el que empràvem per al ritual. Molt bé. Una vegada acaba el ritual, el que fèiem era llançar-lo. Ah, directament. Directament. Afegíem calç i quedaven inutilitzats. Molt bé, per tant, jo ara puc trobar potser algun que altre got d'aquests, perquè sé que n'hi ha bastants, se'n conserven bastants, i amb aquests gots es fa aquest beuratge. No sé si li puc dir cervesa, no? Perquè entenc que són aquests cereals, aquestes plantes macerades. Clar, tu no entens encara el concepte de cervesa, no? És un brevatge? Sí, val. Bé, jo m'he entès i segur que la gent també ha entès el que volia dir. Més que res ho dic perquè Graham Pierce, segur que ens ho coneixeu, la fàbrica de cervesa de Menorca, que hi ha a Sant Climent, precisament en el fil d'aquests gots i amb aquests ingredients han elaborat una cervesa que es diu cervesa talaiòtica. Potser és aquesta. Potser és aquesta. Ho anarem a comprovar. Moltíssimes gràcies, eh? Deixa aquí que continuïs amb el teu got. I jo, si voleu, me'n vaig fins a Graham Pierce i tastarem, per fi, aquesta famosa cervesa talaiòtica. Veniu amb jo.